Hola. Bé, aleshores, doncs puc contar com eren les condicions de Calatrava. El que he de dir és que estem molt contents en aquesta reunió d'haver acabat en dues dècades d'opacitat. S'ha intentat per part de molta gent durant molt de temps i ha sigut el Partit Popular qui ho ha impedit. I en aquesta ocasió jo vull dir que és fruit d'un treball de tot el grup i de molt de temps. Per exemple, el primer contracte de Calatrava que se va conèixer va ser perquè el va fotografiar Marina Albiol sense permís. El de Palau de Congressos de Castelló. El del Centre de Convencions de Castelló, perquè nosaltres entrarem per una via perifèrica. Segurament en tema CACSA estarem més blindats, però anarem per el Centre de Convencions, que és un altre projecte fantasma que nosaltres vam denunciar a la Fiscalia, i aconseguirem fotografiant-lo sense permís tot l'expedient. Veure quin era el contracte, quines eren les condicions i com s'havia desenvolupat tot el procediment, que era fortament irregular. I el donarem a conèixer, perquè el que volem és transparència. Són els nostres diners, dels valencians i les valencianes. No són els diners de Camps, ni els diners de Zaplana. Són els diners de tots nosaltres. Després, he de dir que en octubre del 2011 nosaltres aconseguirem, gràcies a la denúncia de la Fiscalia, saber que s'havien pagat els 15 milions, Mònica, perquè l'informe de la sindicatura del 2005 el que deia era 2,6 milions, que era la bestreta. I després, en cap informe apareixen els 15. Ahir la sindicatura també va patinar o va amagar alguna cosa que no volia que saber, perquè també està controlada per polítics, no? I resulta que és la Fiscalia la que arxiva la nostra denúncia dient que el derroche de dinero público no està tipificado como delito, però dona compte de les investigacions i del resultat de les mateixes. I una d'elles és que havia pagat els 15 milions el Consell de Camps per unes torres que no s'anaven a fer perquè damunt eren inviables urbanísticament i econòmicament, i això hi havia un informe de Brosset Abogados que jo vaig poder copiar que ho deia. A continuació, perdona que te diga, a banda de denunciar les goteres de l'Àgora, l'abandonament de la coberta mòbil que està tirada d'un descampat, etc., etc., que comencem és un treball, concretament jo com a diputat del meu grup, per a intentar averiguar tot el que feia referència a tots els edificis, a tot el complex. S'han ficat molts obstacles, no se penseu que és que jo he arribat allí i me l'ho han donat. Jo vaig demanar la documentació el 31 d'octubre del 2011 i vaig aconseguir veure-la en abril. Primer me la negaren, me digueren que això paralitzaria el funcionament de la ciutat de les arts i les ciències i que per tant me negaven la informació. Vaig haver d'insistir, me digueren que delimitara, vaig delimitar, em digueren que això no era possible i insistint, finalment vaig poder accedir a tindre còpia dels contractes i certificats dels pagaments i la resta, caixes, una habitació enorme que jo vaig haver d'estar revisant un per un i prenent notes perquè no me deixaven fotocopiar perquè necessitava el permís de Calatrava. Els pressupostos resulta que no se poden tindre, no poden tindre accés en representació de la ciutadania als pressupostos dels diversos projectes perquè ha de donar permís Calatrava, perquè tenen drets d'autor. Dit això, què s'ha sabut? Perquè hi havia coses que ja se sabien. El cost global ja ho té més o menys calculat. La sindicatura de comptes en immobilitzar material, però no sabien quan havia cobrat Calatrava. I ara ja ho sabem. En segon lloc, en quines condicions contractuals? Que van ser millorades quan va arribar el PP, que criticava el que deia que era un malbaratament en aquella ciutat de les ciències que havia projectat el PSOE en una terra de telecomunicacions, i que arriba el PP i li canvia contractes en vigor, que si haver acomplit, haver cobrat molt menys honoraris, li els canvia per a pujar-li el percentatge i que se calcule sobre el cost total i real de l'obra. És a dir, els sobrecostos de Calatrava que multipliquen per 2 i per 3 el pressupost inicial, el beneficien perquè ell multiplica per 2 i per 3 els seus beneficis. Això és il·legal. I en funció del tema de l'IVA. Corregís també a Mònica perquè l'IVA al final pagaria de tota manera CACSA. Vull dir, el que diuen és que ell no el factura. En cas que el facturara, seria CACSA qui li el pagaria i ell li el passaria a Hisenda. Seria una transferència de fons de la Generalitat a Hisenda. Ara, què és el que no paga Calatrava? L'impost de societats. El que no paga són els beneficis empresarials de 94 milions d'euros. Paguem nosaltres. Ell fa com un futbolista. La fitxa és llibre d'impuestos. Però ell fa com un futbolista. Diu, jo el llibre d'impuestos... En l'IVA només és un transmissor, però en els altres impostos ell té que pagar-los. Que són desenes de milions d'euros. I ell, que té una empresa en València, que a mi me consta que feia els treballs des de València, fins i tot en València feia els treballs de Bilbao, els treballs de Malmo i els treballs d'altres llocs, on també, per cert, la gent se cau i s'esbara en el pont. En Malmo, Suècia. No, en Bilbao, per exemple. En Malmo hi ha un documental molt bonic que jo recomano veure-ho. El turning torso de Calatrava. Està clar que dic Calatrava. I té problemes en Venècia, té problemes en tots els... I si no, la pàgina web, calatravatelacara.com, pues la recomano. Alicia, Alicia. El cas Calatrava és important perquè són molts diners, però sobretot és important perquè és un símbol. És el símbol d'una època, val? Perquè com la ciutat de les arts i les ciències podríem parlar de l'aeroport de Castelló, podríem parlar de Terra Mítica, podríem parlar de la ciutat de la llum, podríem parlar de tantes coses. En aquest sentit, nosaltres hem volgut utilitzar aquest símbol, donat que hem pogut trencar una opacitat que venia prolongant-se durant dues dècades i que continua, per cert, sobre el cas Urdangarín o sobre la Fundació Vives. Jo he demanat factures, he demanat contractes i no se m'ha donat res.
Per tant, no és deber que siga transparent aquest govern. Se quedarà segur. En aquests moments, el cas Calatrava, el que també cal que posi damunt de la taula és la responsabilitat política dels que gestionaven els nostres diners. A veure, jo no en dic tinc mania a Calatrava. A mi Calatrava no m'agrada en el sentit que ens acosta molt els diners als valencians. Perquè tot és un anàlisi cost-benefici. A mi, a lo millor, tindre un Palau de l'Òpera, si en comptes de costar 450 milions, haver de costar 50, pues podria valorar-se. Tindre un complex cultural i dedicat a la didàctica de la ciència, no sé què, podria no estar mal. Depèn del que costa. Si haver costat allò pressupostat, tal vegada podria haver sigut una opció raonable. No es tracta d'estar en contra per estar en contra. El problema és que ens ha costat 4 i 5 vegades més, moltes vegades, del que estava pressupostat. I això per una mala gestió dels diners públics. I per tant, el responsable, més que Calatrava, que el que intentava era traure profit, són els que li consentien els seus capritxos, els que li firmaven els seus contractes i els que fins i tot feien projectes inviables i destinaven 15 milions d'euros, com el cas de les Torres, a pagar. Bueno, pues com este tema...